Ei, què passa? Com estem? Benvinguts a un nou vídeo que no podia no fer-lo, aquest vídeo, perquè, bueno, jo acabo de vindre de treballar, he treballat tota la nit, i he arribat a casa i tenia que fer un vídeo comentant això abans d'anar-me'n a dormir. Entonces, vinc a comentar, com no, el cartell del festival. Que bomba, no? Que bomba de cartell, no? Que passada de cartell. Però comencem. Tenim de cap de cartell als So Posé, que l'any que ve faran un paronet, entonces què millor per a despedir l'any que amb el So Posé, que l'any que ve fan 10 anys i han dit que faran un paronet, que no me quadra molt bé, però ells diuen que fan paronet. Però bueno, acompanyant el cap de cartell de So tenim a Stay Homes de cap de cartell que me xiflen, com tots sabeu, So i Stay Homes, pues és el que he ficat jo de caps de cartell. ¿Qué més dir-vos? Los chicos del maíz, ahí representant el rap de la terra, és que no podien faltar. Tenim a Ciudad Jara ahí per plorar un poquet, i parlant de plorar, plorarem més encara amb Smoking Souls, que fan l'últim concert abans del paro indefinit, que esperen que tornen, no se sap, però fan l'últim concert al Festivern, me pareix sensacional que facin un últim concert al Festivern, me pareix preciós. Auxili està en tot aquest any no s'ha perdut res, Auxili no podia perdre's el Festivern. El mateix dit de Búhos que no han parat tampoc durant tot l'any, pues estaran al Festivern perquè tenen que estar, perquè és un cartellàs. Estarà Ficaflaues, que vos encanta a tots, a mi no massa, però vos encanta a tots, i pues benvingut siga. Estarà Julieta, que ho està petant, Tremenda Jaudia, ¿vale? Los de Marras, com no, un poquet de rock, son Sofaguirre, grups canyeros que faltaven últimament al festival. Bueno, faltaven, sempre estava Boicot i poc més, però este any no tenim a Boicot, però tenim a Los de Marras i a Sofaguirre, que fan un paper espectacular. Tenim a Sara Socas, un poquet més de rap, que estava un poquet ausent en els últims del festival. El Diluvi, que també fa un paró l'any que ve, pues no està mal que tinguem el Diluvi, no? Abans del paronet. Doña Manteca, he de reconèixer que no sé qui són. No els he trobat tampoc a Spotify i no sé qui són, però estarem atentos. Tenim a Esther, tenim a la jefa, tenim a Esther, que segurament Escut ha fet un super treball en la gira d'aquest any, no ha parat tampoc, no ha parat cap setmana de rodar per ahí i se mereix estar al festival per a terminar l'any, com no. Tenim a Entol Sarmiento, que no tinc ni idea de qui són, ja m'ho dieu vosaltres. Cactus, com no, un poc de festeta, més Cactus, que mai pot faltar. News, que ha fet un any brutal també, des que va treure l'any passat els dies de Macedònia. L'any passat va ser a principis d'este, ja no estic segur ni quan va eixir el disc de News. Tinc ni idea, crec que va ser l'any passat, però si va ser al principi d'este, pues m'ho menjo i ja està. Tenim a Raw Public, que han anunciat que serà el primer i últim concert que donaran en Raw Public, que és este grup que han tret de la manga Pancho, Toni Mejías i no me'n recorde de l'altre. No me'n recorde del nom, que mal estic, necessito dormir. En fi, han dit que primer i últim concert, no faran més concerts. Este projecte que sols tenim una cançó, de moment, de Raw Public, però que tinc moltes ganes d'escoltar la resta perquè la primera me va flipar i sols fan un concert i serà al festival, em pareix meravellós. També t'he dit que ja que coincidien Soy los chicos de Maíz, pues, ha estat molt bé que facin el seu concert com Raw Public. I després tenim als DJs, a Digitapela, que sempre està, no falla. Tenim a Parapa, que no tinc ni idea, m'aneu a matar, però no tinc ni idea de qui és. Però és que tenim el millor, és que tenim a DJ Plan B, que és el puto amo, que m'encanta, que me pifra, i estarem ahí donant-ho tot fins al final, que sempre el dic sempre al final, el pobre Plan B. Però bueno, això és el cartellàs que té el festival aquest any, que me flipa, i crec que no me perdré cap, no? Mirant així per damunt, m'encanten tots. Igual me mateu, però igual aprofite per a sopar i manteniment algun concert com Ficaflaues, que a mi
Mateu-me, però a mi no m'acaba d'enganxar. Però tots els demés, llevant dels que no conec, els dos o tres que no conec, me xiflen, m'encanten, estaven donant-ho tot al festival, així que no res. La setmana que ve, per a qui haig arribat fins al final del vídeo, la setmana pròxima tindreu una nova entrevista molt especial que ja vos aniré comentant per xarxes. Així que no res, ens veiem al festival!